Davant, doncs. A veure, aquest és un poema que va escriure Josep Carner l'any 1944 en memòria de company. Era el moment de les tenebres, quan llum no vèiem ni camí, i amagaven la cara els àngels d'amargues menes de morir. Els grans traïdors de la terra varen lliurar-lo al més roí. Vent, si et perdem, deien en veure, la mar i l'aire pirinenc. Ulls catalans espornejaven, pa de la mort al negre avenc. Han posat d'ira, viva Espanya, escopí un noi escardalenc. Del poble clos on el tancaven, sonaren pany i forrellat. De seus amics era la casa, del perseguit i del postrat. Tenia allí per companyona la catalana llibertat. El van jutjar quatre fantasmes de l'eterna Espanya dorment, amb llurs espases de per riure i llur orgull boira en el vent. Fins que un matí sent a la porta, heus aquí la mort, president. La mort m'espera, bona amiga de ma cruel i tendra sina. Ara amb els peus aneu descalços, sense embolcall m'heu de servir. És tocant la terra catalana, sentint-la bé com vull morir. Tot per això el sol d'octubre daurava el dia a poc. Quan els fusells van encarar-li, ell espera la veu de foc, que eixit d'un rengle donaria l'oficial rígid i groc. I en encetar-se la paraula, amb dric de renec foraster, ell crida, visca Catalunya! Tot, gent i pati, es va desfer i un batre d'ulls abans de caure la gran invocada veié. Com una mar, com una barca tota sola, però manada pels destins. Per uns destins de les nacrades i el guspireig de les onades i els salts de joia dels dofins. Josep Carner, 1944. Després de la salva fem a segadors. Després de la salva tirem a l'aigua cantant. Sí. Mira, per posar amb el segon, perquè són dos, no? Sí, sí. Ja vinc jo, també. Bons aquests, eh? Atrayent la nostra
Visca Catalunya! Visca! Visca la terra! Visca! Visca el Manel! Visca la mare que ens va parir! Thank you.